Ja està. Què tal, confinats, confinades? Seguim aquí, tancats, tancats, cada vegada un xic més lliures, però en definitiva tancats. Tinc tema al cap i a veure si ordeno una mica les idees. Però enllaça amb els vídeos que porto últimament de Jo xerrant, de fotent-vos la turra. Perquè aquí a casa tampoc està passant res espectacular, doncs us foto la turra amb pensaments que em venen. Primer vaig parlar amb Miquel Montoro, després al canal Malaia, i avui vinc a parlar de la cultura en català, que és potser un dels grans dèficits que tenim aquí. La cultura a Catalunya i en català crec que és molt minoritària i quasi podríem dir per unes èlits intel·lectuals. Sembla que aquí a Catalunya tots els productes que es fan estan pensats per gent que llegeix grans obres, que busca molta transcendència. Les obres de teatre que reben més reconeixement solen ser aquestes que tracten temes molt filosòfics, molt profuns, costumbrisme. Tenim un problema. Vull que penseu una cosa. Quin és el personatge de ficció català que recordeu? Que sigui un personatge que s'hagi creat aquí, que sigui de ficció, penseu-hi. Si se us ha ocorregut algun, a mi el primer que se'm va ocórrer va ser Merlí, per exemple, un personatge popular, de ficció, i que sembla que ha calat a la població. Penseu, si us agrada el personatge, i si és així, quants productes de merchandatge teniu d'aquest personatge? Segurament serà zero. Aquí, no sé per què, tenim la mania de fer cultura per èlits i no pensant en el gran públic. Això fa que no hi hagi indústria aquí a Catalunya. Aquí a Catalunya, qui acaba fent bastantes coses és a través de subvencions. Aquí a Catalunya, els directors que fan cinema en català normalment viuen de les subvencions, no de la taquilla. Amb sort, viuen d'algun premi que aconsegueixen rebre, però poc més. Després, la crítica. La crítica acostuma a destrossar tot el que faci una mica olor a cosa popular o de gènere. Això comença a canviar, el del gènere. Amb gènere em refereixo a ciència ficció, terror, coses d'aquestes. Sembla que no agrada, no volem que sigui així. En canvi, si mireu els països que tenen millor indústria cultural, són els que alhora tenen millor indústria de l'entreteniment. Posem de grans exemples Anglaterra i Estats Units. Val? Anglaterra, per exemple, un personatge de ficció anglès, és que te'n surten milers. Milers, i són una illa petita, petita, petita. Però bé, Harry Potter, Sherlock Holmes, Estats Units, doncs qualsevol personatge de pel·lícula us ve al cap fàcilment. Aquí no tenim això. Tot això em va venir perquè l'altre dia Marc Pastor, l'escriptor, comentava si algú havia escrit alguna novel·la slasher catalana. I és cert, no existeix. Sí que hi ha alguna pel·lícula slasher. Per exemple, en Callahan Ruiz, que el vaig convidar aquí, va fer Sant Martí, que és un slasher català. Però una novel·la slasher, tot i que hi ha una novel·la que potser ho toca una mica així, més o menys, que seria en Pep Prieto, amb el mal pare, no hi és, no existeix. En canvi, si vas a Anglaterra o als Estats Units, trobaràs molta novel·la que tira slasher. Són productes, potser no d'un públic mega ampli, però existeixen. I ja no parlem de la ciència-ficció o la fantasia. Aquí a Catalunya molt poca gent escriu de gènere. Tornem a lo mateix, Marc Pastor. Marc Pastor sí que escriu de gènere i és un autor popular que pot llegir la massa, tot i que escriu molt bé, molt i molt bé. El seu vocabulari és molt, molt treballat i es nota que hi ha molta feina darrere quan escriu una novel·la. Que també pot ser que alguns lectors els costi entrar-hi. Jo, si no tinc un bon dia a entrar una novel·la de Marc Pastor, hi ha vegades que em costa. I mira que llegeixo de tot. I llegeixo literatura d'alt standing, per dir-ho d'alguna manera. Però el sent català, primer que no estic tan acostumat, no llegeixo molt en català, perquè molts dels productes que m'interessen no estan traduïts al català, doncs hi ha vegades que encarga, que no és pejoratiu, en cap cas, al revés, està fent una feinada intentant implementar un vocabulari bo i català. I jo li vaig dir que havia tingut jo una idea per fer un slasher, però també era un guió que era una mica... Les slashers són les pel·lícules aquells on s'assim mascarat que va matar gent, com Viernes 13 i demés, li vaig dir, jo tinc una idea, que és agafar la castanyada i un assassí en sèrie que mata adolescents vestit de castanyera.
perquè està en contra de que els nanos ara celebrin Halloween. I és una idea que la tinc aquí aparcada i que algun dia l'acabaré de treballar. Ha de vindre algun llest que s'ho copiarà i em fotrà el negoci en l'aire, però bé, us ho comento. I després un altre va preguntar, em sembla que va ser el mateix dia, si no hi havia cap espècie de Doctor Who en català. Tampoc, tampoc. A Espanya fins i tot sí que entenen que seria un Ministeri del Tiempo, que és molt l'autora del Doctor Who, com d'altres productes de viatges en el temps. I algú també va comentar per Twitter, que em va fer saltar la guspira del tot, que va ser lo de la figura de mossèn Cinto Verdaguer, que és un personatge que no entenc com no té més èxit i és tan desconegut, perquè aquest senyor va ser exorcista, un capellà català exorcista que treballava per un burgès, només li feia missa a ell, i és un personatge que va tocar el món del misteri, de l'ocult, i que no s'ha aprofitat, que també és una idea que havíem treballat amb en Callahan Ruiz i de més. No sé, aquí no acabem d'explotar-ho. Aquí no tenim gent que vulgui fer cultura popular. I els que volem fer els tenim menys tinguts. Els que volem fer coses de gènere o d'humor els tenim molt... I si fan humor, té que ser molt fi, molt elitista i de més. Quan pots fer humor vulgar i que tingui molt, molt de talent darrere. I aquí no aconseguim entrar en això. El paradigma, bueno, no, el paradigma no. Per mi l'ideal de qui ha fet cultura, alta cultura, i en català seria Josep Pla. Josep Pla, tot i que tothom sap qui és un personatge que s'ha llegit molt poc. Les meves generacions s'han llegit molt poc Pla. Jo el primer, n'he llegit, però en tindria que haver llegit molt més. I és un autor que m'encanta perquè és molt popular, el seu llenguatge és molt pla, com diu el seu cognom, però que vol arribar a tothom, no busca agradar a les èlits, busca transmetre amb un llenguatge clar i alhora hi ha molta crítica, molt cinisme, molta burla cap al poder, cap a la manera de fer els mateixos catalans. I a mi m'encanta, si existís la figura ara de Josep Pla, és que seria un tertulià, un instagramer, un tuitaire convençut que deixaria anar perles cada dia. Seria una espècie de Bernat de Déu, per dir alguna cosa. Jo el veig així, jo el veig així, i és un exemple de persona que feia cultura popular, que ni es proposava fer cultura, n'estic segur, i feia periodisme o crònica, però que ho feia molt i molt bé. I això que espero que algun dia aquí sapiguem crear això, la cultura, barrejar-la amb l'entreteniment i que produccions catalanes ens facin venir ganes de comprar-nos el seu merchandatge, tenir la figura d'un personatge o samarretes d'una sèrie que ens agradi, que sigui fet en català, saber explotar quan tenim productes interessants, que a Sant Martí li costi trobar distribució, que li costi estrenar la pel·lícula, em sembla vergonyant, perquè és un producte de gènere ben fet, amb pressupost mínim, que l'han tirat endavant i que altres països s'hi han interessat abans que aquí. I és molt trist. I això hauria de canviar si realment volem que el català tingui certa importància. No us foto més la tabarra. Avui ha quedat un vídeo una mica llarg, però és un d'aquells temes que també crec que hem de parlar. Com solucionar-ho? Jo tinc moltes idees. Potser algun altre dia us ho explico, però és que no us vull omplir més el cap. Cultura, en català, popular i de gènere. I buscar productes comercials que la gent s'acostumi a consumir coses populars en català, que arribi a tothom. Prou fer productes per l'èlit i per la crítica. Prou. No ens porten lloc, no creem en indústria, no anem enlloc, de veritat. A qui va dedicat això? Doncs a tota la gent que consumeix productes de gènere, ciència-ficció, fantasia, terror, el que sigui. Ben fet que feu. I n'estic segur que si hi hagués més producció en català la consumiríeu i compraríeu un merchandising encantats. N'estic seguríssim. I una cançó, doncs, Hawaii 5.0, el tema original de la sèrie de televisió, que és boníssim. Apa!